Bon dia. Des de la botiga Bacus Reus us volem presentar el Parauleja, que és un joc educatiu, familiar i fàcil de transportar. És un joc pensat a partir de 6 anys, de 2 a 5 persones. En què consta aquest joc? Aquest joc té un plec de cartes que estan impreses per dues cares. En una cara hi ha la categoria i l'altra cara hi ha 3 lletres de diferents colors. Es comença la partida. S'ha de deixar les cartes al mig de la taula. Cada jugador gira una carta i ha de fer una combinació de la categoria amb la lletra. En aquest cas hi ha la categoria d'un menjar amb la lletra F, que podria ser fideuà. El jugador se queda les cartes i així anem fent i quan finalment ens quedem sense cartes, cada jugador ha de comptar les seves cartes i el que té més cartes acumulades és el que guanya la partida.